Els Mossos d'Esquadra han detingut avui un dels presumptes assaltants al xalet de la Papa Benet sense se l'embusca i captura. L'home és, segons la policia, el que es veu a les imatges amb una gorra al cap. Els Mossos l'han integrat al punt. Escolti, senyora, està farta de tantes males notícies? Indignada amb la situació actual? Creu que vostè ho faria millor i té la necessitat d'alliçonar aquesta colla de passarells? Vet aquí el Twister, la xarxa social per posar-los a caldo. Polítics, banquers, funcionaris de l'Estat poden córrer, però no amagar-se. Amb el Twister, foc a discreció. A què espera? Comenci avui mateix a compartir les seves opinions i a cagar-se en tothom.